Com a Cerdanya Corresort, un dels principis fonamentals que tenim és la proximitat i el territori. Per tant, quan parlem de proximitat, estem parlant d'un àmbit de no més de 100 quilòmetres i territori, evidentment, tota la part de Cerdanya a l'Urgell. És per aquí que hem trobat amb els formatges del Molí de Ger el producte que estem buscant. L'elaboració del formatge bàsicament és tenir un ramat sa, higiene a l'hora de la munyida, tenir una llet amb uns sòlids rics, és a dir, que tingui uns valors alts de greix i de proteïna, i després treballar amb llet crua, és a dir, no pasteuritzar, la qual cosa ens dona una informació genètica del territori, un ADN arrelat al territori, que això es tradueix amb la flora bacteriana autòctona, que tindrà a veure amb el clima de la Cerdanya, amb els fongs i els llevats que hi ha per aquí aquestes terres. Nosaltres estem aquí al Molí de Ger, estem al rovell de l'ou de la Cerdanya, estem en una zona gens urbana, envoltat de vernedes i prats de muntanya i sense massa pressió urbanística, la qual cosa ens va molt bé per desenvolupar aquesta activitat, que al final el que vol el bestiar és tranquil·litat i el ramader el que vol és poder exercir aquesta activitat amb una certa llibertat. Per tant, és idoni. I això ho trobem als plats, es nota als plats a l'hora de menjar-los, que veus les essències i arribes a trobar aquelles pinzellades de tot el que ens acaba envoltant. Elaborem els plats en funció del seu producte. Cada cop que pensem en un plat, si la base és el formatge, treballem amb el seu formatge i veiem cap on el podem elaborar. Els formatges artesans amb llet crua només porten llet crua, sal, per conservar, quall, per coagular la llet, i bactèries. Aleshores, jo no posaria mai additius, ni guió no sé què, que a part que sabem que són cancerígens, doncs estaries ja adulterant un producte que no és el que ha de ser. És a dir, jo penso que a l'artesania se li ha de donar el valor que té. El que fem és adaptar-nos a la seva forma de treballar, en el fons. Pel que sigui, és un moment que té menys producció o té més producció, anem adaptant amb aquesta incertesa també i anem veient el que anem tenint. Entenem les dificultats que tenen els petits productors amb diferents altibaixos que hi puguin haver-hi, per les causes que siguin, i ens adaptem a aquests altibaixos. La Cerdanya Ecoresort, des que vam començar, des del minut zero, pràcticament ja va apostar pels productes que fem nosaltres. Hi ha hagut una sensibilitat pel producte local, cosa que s'agraeix i que a vegades, malauradament, costa de trobar. S'estan menjant un tros de la Cerdanya, la gent que està al Cerdanya Ecoresort.